El xamfrà del Fòrum és el restaurant guanyador de la 6ª edició del Tarragona de Tapes, segons el vot del públic participant, per la seva tapa Angus Burger Xamfrà del Fòrum. El restaurant situat al carrer Lleida revalida títol i de les 6 edicions n'ha obtingut 4 guardons. Ens ho correm i hi ha molt de curro i tenim... Jo ja estic donant-li voltes al tercer dia de les tapes, jo ja estic donant-li voltes a la tapa de l'any que ve, per tant això al final ha de tindre una recompensa, això està clar. Però bueno, al final és el que et dic, jo crec que també és una miqueta de sort i que la gent també s'ha acostumat a vindre a casa meva a provar la tapa i contra més gent la provis més fàcil que et votin i que... Però bueno, aquí la qüestió és participar i que hi hagi moviment al carrer. Les forquilles de plata que premien les millors tapes de les 3 zones on se celebra el de tapes han estat pel restaurant Barhaus de la part alta per la tapa Bacaduixa Cricrac, la botifarra de la zona centre per la tapa La Nou Assassina i el restaurant Cal Joan del Serrallo pel Bressol de Lluç. Molt il·lusionada, com van dir que guanyàvem, i molt bé, això va molt bé per al negoci i per anar amb tots mateixos. Que si ens aixequem de l'emoció, fem les coses amb alegria, no? I pensant que no es coneix la gent, i això és el principal. Molt positivament, estem contentíssims, ha sigut una feina molt dura, ja ho sabeu tots, hem passat per moltes coses fins a arribar aquí, però finalment és nostra, se la mereixem, la tapa ha agradat molt, estem molt orgullosos de la ciutat de Tarragona i de nosaltres, per suposat. Ha sido una sorpresa, pero bueno, muy agradable, porque no lo esperábamos y ha estado muy bien. La gente hacía unos buenos comentarios en Twitter y eso, y ha estado muy bien. Y molta gent, molta gent. El doble que el año pasado, lo menos. Sí, sí, molta. Els guardonats han valorat positivament la gran afluència de gent de l'edició d'enguany. En aquest sentit, l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, ha fet referència a les dades del primer cap de setmana, on, segons la Guàrdia Urbana, més de 20.000 persones havien passat per la part alta. Una dada comparable a la del concurs de Castells de Focs de Tarragona, un dels actes més multitudinaris que se celebren a la ciutat. La Cambra de Tarragona, organitzadora del certamen, ha posat en valor la gran feina dels restauradors i la gran qualitat de les tapes servides. I ha qualificat l'edició d'enguany com el millor Tarragona de tapes de la història, ja que s'han repartit un 20% més de tapes que l'edició anterior. Ha guanyat l'autèntica, ha guanyat la de veritat, ha guanyat la que tenia que guanyar, que és la que ha tingut tota una colla de restauradors molt professionals, ho han fet molt bé, que han mantingut un gran servei, uns horaris tots disciplinats mantenint-los i un nivell sobretot de qualitat del producte de les tapes exquisit, i això evidentment és el que dona el triomf. Hem vist que aquesta vegada ha vingut molta gent de fora, moltíssima gent de les poblacions del voltant, inclús de Barcelona, de molts indrets, que han vingut a gaudir de la ciutat de Tarragona amb un esdeveniment gastronòmic divertit i que s'ho ha passat molt bé. El vessant solidari també ha estat present al de tapes gràcies a la col·laboració de la Cambra de Tarragona i del Banc de Sang i Teixits, que ha triplicat les donacions durant els dies que ha durat la ruta de tapes.